Són tres quarts tocats de nou del matí. Us ha interessat el debat de política general. D'aquí a deu minuts començarà la segona part. Ahir vam tenir un primer tast molt protagonitzat per aquest enfrontament agre, fins i tot de falta de respecte en algun moment entre Maria Ronarjoi i Pedro Sánchez. Senyor Joan Rigol, bon dia. Bon dia, tingui. Ah, vostè l'ha interessat, l'ha seguit. Què en destacaria? A veure, jo penso que estem reduint aquests grans debats. Espanya té una colla de problemes importantíssims. L'atur, el canvi que hem de fer d'un país que anava avançant purament per la immobiliària, per reduir-ho, a un país que ha de ser molt més seriós des del punt de vista productiu i que és allò que donarà feina als nostres fills i als nostres nets. Doncs davant d'això fem quasi com una convertim el debat com una guerra de galls, per entendre'ns, no? una pugna d'aquelles. A veure qui guanya. I així desprestigiem el que és la política. Per mi, els grans problemes que té Espanya formulats, no cal dir el que li plantegem als catalans, no s'hi pot passar de puntetes i a veure qui té la frase més brillant i a veure qui deixa més sec l'adversari, sinó que s'ha de plantejar amb un altre estil. I com que volem guanyar a través precisament d'aquests eslògans que siguin molt, molt, molt contundents, estem perdent, de fet, la dignitat del món polític. Escolti'm, i vostè com a expresident d'un Parlament, el català, el fet de, de que la presidenta, o qui estava fent de presidenta de la sessió, la senyora Celia Villalobos, eh, sigui enxampada jugant amb una tauleta a un joc digital, quina sensació li li queda? Sí, jo ho he vist ara en un sí, moment sí. en el diari, per tant no, no vaig poder-ho veure. Els entesos de... diuen que es veu claríssim que està jugant. Doncs em sembla molt malament em sembla molt malament, perquè quan ets president d'una institució en la que representes la pluralitat democràtica d'un país, això t'ha d'impregnar tota la teva trajectòria allà al front. Tots els que hem estat presidents de parlaments hem comès algun error i això és així. Però no pot ser mai un error, diguem-ne, de desplicència respecte a la teva pròpia funció. Per tant, no em sembla gaire bé el que ha passat. Escolti'm, el senyor Durant Lleida ahir va tornar a advertir, i jo deia va insistir, perquè no és la primera vegada que li sentim a, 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 amb, el, amb el tema de, del futur polític de Catalunya, li va tornar a retreure l'immobilisme, Mariano Rajoy, va parlar que era una negligència política fins i tot no haver fet front al que li plantejava, eh, des, de, que li plantejava des de Catalunya, i li va tornar a dir, escolti'm, és que arribarà una de declaració unilateral d'independència eh, del Parlament de Catalunya. Eh, senyor Rigol, arribarà abans una DUI que una oferta de l'Estat? Eh, eh, crec que sí, eh? però vull dir, a mi m'agradaria que les coses anessin per un altre camí. Jo sé que a Espanya hi ha una determinada cultura política que va de dalt a baix. En canvi, a Catalunya estem molt més acostumats que sigui la societat civil que empenyi els polítics. Doncs quan la, la cultura política va de dalt a baix, l'arrogància es considera un valor. I aleshores veus que el que volen ells és no posar en qüestió el, sacra... el sacrament, diguem-ne, del poder de l'Estat. I aleshores ho tracten així, com de passada, que no ho saben, que amb la quantitat de catalans que hem sortit al carrer, Espanya té un problema molt important i que no pot anar només per la via dels tribunals constitucionals, que són una mica en part són ells mateixos, doncs... Per què no ho tracten políticament? Doncs perquè tenen aquesta cultura del poder, a mi em sembla que és així, en el qual doncs, només bellugar-se una mica els hi sembla que hi ha ja una contradicció d'ells mateixos. Per tant, fins que no hi hagi eleccions generals, eh, no hi pot haver cap moviment d'aproximació, d'obrir una negociació eh, per mirar de trobar una sortida a aquest exocac? Sí, a veure, com que han cultivat tant aquesta aversió de la resta d'Espanya envers les pretensions de Catalunya, són víctimes d'això. I ara, com que volen treure vots precisament d'aquests que ells han impulsat, diguem, aquest, sent aquest cert sentiment, doncs tots volen ser els partits de la garantia de la unitat de l'estat. I, per tant, d'aquí a les eleccions doncs no passarà absolutament res més que aquesta, al meu entendre, arrogància, diguem-ne, que dona aquest poder. Escoltim ara vostè parlava del Tribunal Constitucional. i alguns mitjans que publiquen que avui podria veure a la llum la sentència sobre la llei de consulta, sobre el decret de convocatòria de la consulta del 9 de novembre. Alguns mitjans, fins i tot, en fi, diuen que, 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 que tot serà tombat, potser no en la seva totalitat, eh, i que s'està mirant de que sigui una sentència unànime. Vostè té alguna esperança en aquesta sentència del Constitucional? A veure, l'anterior hi ha el tribunal, que és un mica diferent del que hi havia abans, que el que hi havia abans era esgarrifós, diguem-ne. I el que hi ha ara sempre dona una porta de sortida que els polítics arreglin el problema. Jo espero que diguin això, que donguin aquesta sortida. Amb tot, sempre donaran la raó a els que interpreten la Constitució fent anar a l'aigua el seu molí del centralisme i de la unitat de l'Estat, etc. Per tant, no, no m'estranyaria que fos en aquest sentit el contingut doctrinal de la sentència, que fos aquesta afirmació, diguem-ne, dels poders de l'Estat envers tot, uh -huh. i que ens dongui una petita sortida en aquest sentit, que no en fan ni cas. Eh? Que dibuixi una finestra. Sí, però que aquesta finestra, perquè sigui efectiva, l'Estat hauria de tenir aquesta mínima sensibilitat de dialogar amb nosaltres, i no ho fa. Vostè confia en una nova composició del Congrés dels Diputats després de les eleccions, per que algú pugui, aquesta finestra potser dibuixada, allò, convertir-la en una mica real? Vol que li digui jo, sí. amb el que confio és en què Catalunya sapiguem trobar aquest sentit, diguem-ne, positiu de la nostra convivència, reclamant el nostre dret, sent conscients de que la nostra generació es juga el futur de Catalunya a través del que els nostres nets tindran diguem-ne, de futur ells, i que, per tant, aquí ens trobem tots cols a cols a treballar en aquest sentit. I que Espanya, davant d'aquesta, diguem-ne, pertinència nostra de, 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 de futur de Catalunya, no tingui més remei que seure's a la taula i negociar al final. Doncs posem el termòmetre aquí, a, a Catalunya. Escolti, mentre -me, el 7 de novembre, que és l'últim dia que es va reunir el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, eh, fins al 6 de març, que és quan es produirà la nova reunió, han passat moltes coses, senyor Rigol. Segurament la més cabdal és que hi ha anunciades unes eleccions de caràcter plebiscitari. Ha caducat el títol del pacte que vostè coordina? No, <laughs> per, per diverses raons, deixem en dir tres. Jo crec que el lloc on es troba una gran part de la societat civil catalana amb els polítics, és un lloc que té molt de valor per poder dialogar conjuntament i sentir-se mútuament. Per tant, que és un valor, diguem-ne, al meu entendre, fonamental. O sigui, com a punt de reunió, com a espai físic de reunió, es manté. Exactament. D'acord. Segona cosa, sobretot des de Madrid diuen ui, això dels catalans és una flamarada que ja se n'hi ha acabant, en diuen el soufflé que ja baixarà, etc. Doncs tenim l'obligació de dir que el dret a decidir va tan unit a nosaltres que això és per quedar-s'hi i que es trobaran amb aquest problema, vulguin o no vulguin. Per tant, amb això també funciona. I una tercera raó, que és la següent, és a dir, nosaltres volem decidir i ho volem fer-ho cívicament, democràticament, amb una actitud propositiva i, per tant, el Pacte Nacional pel Dret a Decidir ha d'estar present afirmant aquests valors que són transversals. De tal manera que el 80% de la població està a favor del dret a decidir. Doncs aquest valor, diguem-ne, tan, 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 arrelat en la població de Catalunya, l'hem de mantenir viu amb el seu esperit. Però eh, com ho faran això, senyor Rigol? Perquè, és clar ara eh, algú pot pensar que la realitat els ha superat d'alguna manera. No Hem passat de defensar el dret a decidir, que era un lloc comú que efectivament aglutinava un capital molt important, a convertir unes eleccions que molts partits plantejaran com de sí o no a la independència. Com, com, com casem aquestes dues, sí. aquestes dues situacions? Deixi'm dir primer, no ens han deixat fer un referèndum. Un referèndum vol dir que vas i dius sí o no. Ara ens hem tingut de refugiar en unes eleccions en les el quals els partits són mediàtics, diguem, fan de mediadors entre la meva voluntat i el que he de dipositar a l'urna. I això genera una certa confusió perquè el pluralisme polític que hi ha a Catalunya, que té prioritats, diguem-ne, diferents, en aquest sentit, doncs ens distorsiona una mica la claretat d'un referèndum. Però els catalans ho hem de saber superar, això. I hem de saber que estem lluitant amb inferioritat davant la legislació que ens estan, diguem-ne, posant davant nostre el conjunt de l'Estat. I, per tant, aquí hem de fer un esforç en aquest sentit. Segon, estem en un moment polític diferent de l'última reunió del pacte nacional. Clar. Perquè ara tots els partits tenen l'obligació de diferenciar-se els uns respecte als altres per presentar la seva opció. I això ho hem de respectar profundament, malgrat que alguns voldrien que hi hagués tanta unanimitat que això no es veiés. Doncs sí, tenim unes eleccions i cada partit ha d'oferir el seu propi programa i l'ha de poder defensar amb tota la seva força i amb tot el seu propi plantejament. Doncs bé, això nosaltres ho hem de saber compaginar, que hi ha diversitats de prioritats i de sensibilitats polítiques en aquest moment, amb recordar que també hi ha un punt comú, i això és el que més trobo a faltar que Catalunya, a més, diguem-ne, de la riquesa, de la varietat política que tenim, tinguem una cultura de la transversalitat que ens abraci a tots pregats. Perquè la història de Catalunya, la realitat d'avui de Catalunya, ens permetrien tenir aquests punts de referència sobre el qual després hi basculés la pluralitat. És a dir, que vostè, si s'arriba a aquestes eleccions amb, un, amb el que ara en diem no, el full de ruta comú, amb el màxim de partits, això aquí valdria que aquestes eleccions estan, per, estan servint per exercir el dret a decidir? Sí, des de la meva perspectiva. Però també he d'entendre que hi ha alguns que ho matitzen perquè entenen que és prioritari alguna altra cosa. I els he de respectar. I jo he de cercar la unanimitat possible sapiguent que hi ha diverses sensibilitats. I així és com es construeix la política. El Pacte Nacional pel Dret a Decidir es pot arribar a convertir en un pacte nacional a favor de la independència? No. A dintre del Pacte Nacional pel dret a decidir i tenen dret els qui volen votar independència i els qui no volen votar independència I caben tots. I aquesta és la nostra grandesa. El Pacte Nacional pel Dret a Decidir l'únic que diu és que els catalans som allò que en diem un subjecte polític i que l'Estat no ens deixa ser. Doncs nosaltres afirmem que ho som i ho volem exercir-ho. És això. És a dir, que vostè ho vol mantenir en aquests termes. Absolutament. Hi ha algú que, que empeny perquè sigui, que es convertís en un pacte nacional a favor de la independència? Escolti, un cop sortim de la reunió aquella, d'aquella taula immensa que hi ha al sí, eh? Parlament... Sí, ara l'estem veient. El, doncs l'endemà, o en el mateix moment que surten d'allà, que cada grup faci la propaganda i que es posicioni com sigui. Però quan som a dintre, sobretot hem de tenir present que tenim la responsabilitat d'exercir amb la màxima dignitat el nostre dret a decidir davant de les dificultats que ens posa l'Estat i davant del pluralisme polític que hi ha en aquesta nostra societat. Tal com està plantejat ara mateix l'escenari, senyor Rigol, amb eleccions, sense eleccions, segons quins programes, vostè creu que al final d'aquest procés s'haurà d'acabar fent, o s'hauria d'acabar fent, un referèndum perquè els catalans poguessin expressar-se sobre sí. el seu futur polític? Mira, a mi, quan era el 9 de novembre passat, em deien... I què hem de fer? Jo sempre deia, jo faré el que em digui el president de la Generalitat, perquè allò que ens uneix als catalans són les institucions. I el full de ruta l'han de fer, amb consens, els partits polítics, juntament amb la representació institucional. El que em diguin aquests... Jo faré, si s'ha de fer un referèndum posterior o no, depèn de lo que em diguin ells. Per què? Perquè en el procés en el qual estem, hi ha d'haver una certa disciplina interior. No pot ser que cadascú diguem ne vagi a la seva al meu entendre, doncs, això se'ns ha de venir marcat per la gent que n'és responsable. Escolti'm, en aquests mesos en què no hi ha hagut reunió, a què s'han dedicat? És a dir, vostè també, quins neguits ha captat? Li dic, vostè deia abans, això hi ha algú que diu que és un sofler que ha baixat, que estem en un punt mort. Sí. Uh, hi ha hagut, per exemple, noves adhesions, o al contrari, baixes? No, al revés. Estem a 4.200 i pico associacions que s'han adherit al Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Per què no ens hem reunit fins ara? Doncs miri, per una raó de prudència. En aquests moments hi havia negociació entre partits polítics, especialment entre dos del, del grup diguem-ne de partits que estan en el Pacte Nacional, i en aquell moment discutien el com fer-ho i discutien el què fer-ho. El com era el procés i el què era la vertebració de l'opció independentista. Davant d'això, el pacte nacional doncs, estava esperant una mica el desenvolupament de tot aquest procés, que és un desenvolupament ple de matisos i de pluralisme. Un cop això s'ha desenvolupat, diem tornem-hi i tornem a sentir la veu de la societat civil vertebrada a través d'aquella representació, tornem a donar veu en els partits polítics i busquem la màxima unitat a dintre d'aquesta pluralitat. I això és el que faran el dia 6. Això és el que intentarem fer el dia 6. L'ordre del dia... L'ordre del dia és, primer, els eurodiputats que formen part d'aquests grups polítics mm -hmm. ens explicaran quina és la receptivitat de la Unió Europea respecte al nostre dret a decidir que és un tema fonamental i a la vegada que no incideix en la política interna i electoral en aquests moments. I segon, donarem veu a tots els representants perquè hi diguin la seva. I tercer, votarem un text en el que intenta doncs, definir el futur del pacte nacional després d'haver parlat amb tots i cada un dels membres d'aquest pacte. Escolti'm, per cert, senyor Rigol, què li sembla la decisió d'Unió de consultar internament els seus militants un full de ruta propi? A mi em sembla molt bé. És a dir, és cert que tots plegats... Miri, ara li explicaré el meu cas. Jo fa 10 anys no era independentista. Jo intentava mirar l'encaix de Catalunya que tingués la mínima dignitat a dintre de la Constitució espanyola, com feia de vicepresident del Senat, etc. Uh -huh. Moltes... Jo m'he tornat independentista. Per què? Perquè veig que a Espanya a nosaltres se'ns està torejant. I com que s'està torejant sobre valors molt importants de la nostra responsabilitat cívica, he dit prou. Ara, això, diguem-ne que que jo he fet, ha passat amb molts militants també del meu partit i ara hem de clarificar què pensa el partit i em sembla que la millor manera és fer-ho democràticament, amb un debat intern respectuós i respectuós sobretot dels que puguin quedar en minoria. Perquè aquest debat, al meu entendre, també és molt significatiu de lo que passa del conjunt de la societat i és tan important com i de quina manera sabem encaixar aquesta diversitat d'opinions entre independentistes i no independentistes com el resultat, diguem-ne, del d'això. Quin, quin creu que és l'equilibri en aquests moments a dins del seu partit, senyor Rigol? Perquè es parla molt de si la direcció és d'una manera, però la base és d'una altra, i els militants i alguns alcaldes, que ja tots els alcaldes formen part de l'Associació de Municipis per la Independència. El, el partit està dividit? No, a veure, li explicaré perquè Unió és un cas una mica especial. El nostre partit no és purament estratègic. És a dir, nosaltres creiem en coses doctrinals molt potents. És a dir, que la, la dinàmica de la societat no només pot ser de contraposició d'interessos, sinó que hem de construir una autèntica comunitat humana. I segon, que les persones portem uns valors que són transcendents i que no som un número del carnet d'identitat això ho tenim molt, diguem-ne, interioritzat. I això fa que el pluralisme doncs, sigui molt més acceptat a l'interior del partit. I, per tant, doncs, puguem tenir divergències, però amb un gran gruix, diguem-ne, de coincidències. I és en aquest el moment en el que estem ara. No, està, no hi ha un partit dividit? No. No hi ha un partit que es pot arribar Escolta. a cindir o pot arribar a marxar gent després d'haver fet aquest debat? A veure, és a dir, estem en un moment crucial en el que l'opció de la meva relació amb Catalunya no està supeditada a una norma, sinó que cadascú aquí sí que ha d'actuar en plena consciència. I jo no sé, no sé preveure el futur. El que sí que sé és que he de treballar perquè hi hagi aquesta cohesió, aquesta unitat, i que no sigui, diguem-ne, excloent. Creu que aquest debat dins de Unió s'hauria de fer abans de les municipals per intentar presentar-se davant de la ciutadania amb la màxima claredat possible? Jo, jo penso així però també penso, com li he dit abans... Així que... vol dir que sí? Jo sí, que sí. M'agradaria que fos el més aviat possible i amb un debat, diguem-ne, molt organitzat des del propi partit perquè la gent prengués consciència, diguem-ne, del que ha de votar. Però, si és després de l'això, tampoc m'esquinçaré les vestidures. Ah, sempre s'ha parlat que la relació, també quin impacte pot tenir això amb els seus socis de federació, amb, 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 amb Convergència Democràtica, i sempre s'ha dit que el que té aquesta federació és una mala salut de ferro. Vostè la veu perillar d'aquí al 27 de setembre? No. No, per una raó. Perquè crec que el que hi ha no és una, diguem-ne, una estratègia diferent de veure qui és més protagonista d'una cosa o l'altra, sinó que el que planteja ai, Unió Democràtica és un reflex bastant important de la nostra societat. I llavors els polítics hem de saber encaixar aquesta, diguem-ne, pluralitat que hi ha en el si sí de la nostra societat en el bagatge comú de Convergència i Unió. I, per tant, estic absolutament esperançat que anirem a la una com hi hem anat des de fa més de 30 anys. Perquè Unió té força per anar sola a unes eleccions. Escolti, si ho té, doncs, grups que vostè ha vist a néixer, doncs, així d'una manera quasi d'aficionat i, i, tiren endavant, com no tindrà un partit que des de l'any 31 està present a Catalunya amb una manera de pensar molt clara i amb una actitud, i em penso, de, dels que hem heretat de la gent d'abans de la guerra i de la clandestinitat, amb una, diguem-ne, solidesa d'actituds considerable. Escolti'm, senyor Rigol, per acabar, uh, no sé si va tenir oportunitat de seguir el dilluns la comissió sobre el cas Pujol al, al Parlament de Catalunya i, en fi, què, què, li, què li va semblar? No em va agradar. A mi no em va agradar. A veure, una comissió d'investigació vol dir que els diputats han investigat. No que van amb retalls de diari per veure quin titular poden posar sobre el titular del propi diari i crec que és d'una exigència superior. És a dir, s'ha d'anar a Andorra a veure si pots investigar què carai ha passat. Has d'entrar a, a dintre d'una activitat empresarial i a veure què caram ha passat. I allò que veia gràficament el president Pujol del diuen, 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 no pot aguantar una investigació, diguem-ne, d'aquesta dimensió, que en el fons és un expresident de la Generalitat. I per tant, no em va agradar. Quan et diuen que una cosa no t'agrada, què vol dir? Vol dir que hem de mirar de millorar-ho. Eh? Escolti'm, el senyor Trias va demanar que s'aixequés el secret bancari per demostrar que mai havia tingut comptes a, a Suïssa. Jordi Pujol podria fer el mateix per acreditar el que defensa d'una manera tan vehement, no? que no hi ha cap il·lícit en aquest llegat més enllà del fet de no haver tributat durant 30 anys. Per què creu que no ho fa? A veure, jo sóc una persona que he pogut tenir una certa projecció pública perquè el president Pujol m'ha donat aquesta possibilitat i jo li tinc un agraïment total i absolut. I quan ell diu que els 23 anys de govern no s'ha de jutjar amb una comissió d'investigació sobre la corrupció, sinó a un altre nivell, li dono absolutament tota la raó. Ell té dret a defensar-se quan, diguem-ne, se l'acusa. I, per tant, ha de seguir la seva estratègia també de defensa d'ell mateix i a mi m'agradaria que al final de tot aquest procés sortís, diguem-ne, net de tot el que se li diu. Perquè pel que jo conec, el president Pujol és d'una austeritat i d'una simplicitat personal extraordinària que no ha anat mai darrere del diner. Que segurament se li ha escapat coses del seu entorn, sí. Però jo, personalment, crec en ell doncs, per tot el que ha fet i perquè doncs, personalment jo m'hi sento molt vinculat. I espero que en aquest procés dolorosíssim, el país acabi d'aquesta manera. Pel que fa a les explicacions del seu fill gran, de Jordi Pujol Ferrusola, vostè creu que van contribuir a aclarir sospites sobre la relació negocis-família-generalitat o, o a o al contrari, a generar més confusió? A veure, hi havia una imatge molt estereotipada de que el fill gran del president Pujol era una mica, diguem, tarambana quant a qüestions econòmiques. Jo crec que ell va portar una cosa, que és molta informació sobre la complexitat de la seva ocupació professional. Després, jutge, això no em toca a mi ni de bon tros, però sí, que va fer veure que no es pot anar pel món amb estereotips i ja condemnant d'entrada una persona, sinó que té dret a expressar tot el que ell doncs, creu que doncs, ha fet legítimament. Sembla que és el que mateix que va declarar davant el jutge Ruth és el que es va no. el llistat que va fer el, sí. el Parlament. Reivindicar de la manera que ho va fer eh, de manera reiterada l'amistat amb, amb Artur Mas, amb... Com ho va interpretar vostè? Allò, quan sé que quan el necessiti es posarà el telèfon, que va ser una de les paraules que va utilitzar. És que vostè em fa servir per tornar a fer la segona edició d'aquesta comissió d'investigació, <laughs> i no és exactament la meva funció en aquest sentit. Sí que li he de dir que les relacions personals, no tenen res a veure amb el que significa després les responsabilitats de cadascú. I quan doncs, el que fem tots és únic i simplificar les coses, dir aquest és amic d'aquest, doncs tots dos se'n van doncs, a... a Norris. Doncs no és veritat. Jo tinc persones que han comès errors a la seva vida i jo m'hi sento amic. I ser amic, no vol dir complicitat amb res, sinó que vol dir estar al costat d'una persona que s'ha equivocat. És que no hi podem estar-hi al costat d'una persona que s'ha equivocat o és que hi ha el judici el fem de tal manera que deixem que els que s'han equivocat doncs, se'n vagin doncs, a, no sé a cloar a cavall? Aquest per mi és una pregunta moral que ens hauríem de fer, perquè al final sembla que si el president Mas i el Jordi Pujol Ferrusola són amics, que això doncs és un desastre. Doncs escoltin, jo he tingut amics i els continuo tenint, que sé que s'han equivocat, com jo també m'he equivocat algunes vegades. I no passa res, i podem ser amics, perquè l'estimació està per sobre de totes aquestes circumstàncies. Si no, és una estimació de conveniències. I aquesta estimació de conveniències no tira endavant la, el que és la relació entre persones. Té confiança en aquesta comissió eh, aclarirà alguna cosa? tant de bo, tant de bo, i espero que sigui així, tant per aclarir els fets com per aclarir nos a nosaltres mateixos davant dels fets, que també és un fet important aquest, perquè al final anem agafant allò, estereotips i això és el que fa, anem triturant persones a través d'aquests estereotips. Senyor Joan Rigol, moltes gràcies per venir, per, per deixar-se preguntar sobretot, sí. malgrat que el motiu ha estat aquest del qual n'hem parlat, d'aquesta reunió del 6 de març del Pacte Nacional pel Dret a Decidir i per saber si aquest pacte havia quedat superat d'alguna manera per les circumstàncies. Vostè ens assegura que no, que no, que el títol continuarà sent el mateix perquè el dret a decidir continua pensant vostè que és un lloc comú i de, i de trobada. Exactament, és així mateix. Doncs veurem què dona de si aquesta reunió del dia 6. Gràcies, Joan Rigol, i bon dia. Gràcies a vostè. Són les 9 bon i minuts, de seguida ens sí. posem